El Parc de la Muntanyeta és un petit turó que ocupa una posició central a la vila de Sant Boi de Llobregat fins al punt que confronta amb 5 dels 6 barris del municipi. Està coronat per la pineda d'en Puig. Fa uns anys era el límit natural de la vila, però avui en dia ha quedat totalment envoltat per 5 dels 6 barris de la ciutat. Aquesta característica el converteix en el parc central del municipi i els seus ciutadans tenen el privilegi de poder gaudir d'un gran espai verd ben a prop de casa. El parc alberga equipaments com la piscina municipal, la biblioteca i el camp de futbol. Té una superfície de 13,3 hectàrees i després d'unes obres que van durar uns anys, finalment es va fer la seva inauguració el 1993. La Biblioteca Jordi Rubió i Balaguer, inaugurada el 22 de maig del 2005, té gairebé 4.000 metres quadrats d'espai públic dedicat al servei de la lectura, el coneixement i les activitats culturals. Rep el seu nom en honor al professor, investigador i bibliotecari Jordi Rubió i Balaguer, vinculat personal i professionalment amb el nostre municipi. Va ser l'impulsor i primer director de la Biblioteca de Catalunya i de l'Escola de Bibliotecaris de la Xarxa de Biblioteques Populars. El llac d'Ariadna és una de les zones en les quals es pot gaudir de la més absoluta tranquil·litat. Un espai íntim i recollit, un lloc totalment recomanable per passejar o bé, en l'època d'estiu, passar una estona amb la família i refrescar-nos a la piscina municipal. Si més no, gaudiu d'alguna ombra que ens ofereix la pineda d'aquest parc, amb un bon llibre a la mà.